Bon vespre. Barcelona, bon renvespre. Països catalans, i bona nit, un cop més, i les vegades que calgui cridar-ho al vent, bona nit, Palestina. La Norma Núria té raó quan parlava ara de les cares, de que no ens poden identificar perquè sempre canviem de cares, perquè som zapatistes, i darrere de les cares anònimes i després conegudes que ens representen lluita rere lluita, esteu totes i tots vosaltres. I és senzillament això. Jo només tres reflexions molt ràpides d'agraïment i de gratitud, com deia el Bernat, a tota la gent que heu picat, que piqueu i que picareu pedra, ferro i gel per tirar endavant uns països catalans lliures, sobirans i solidaris. Batec rere batec, estic convençut que sou la gent que millor coneix el sol que trepitgeu, que millor coneix la terra que llaurem, que cultivem i que cuidem. I per això la defensem cada dia, pam a pam, barri a barri, comarca a comarca, i defensem cada lloc, cada feina i cada vida. Abans del recompte electoral, molt malauradament, també ho sabem del cert, i de totes totes, que hi ha coses que les urnes, aquestes urnes de demà passat, no canviaran. 1.200.000 catalans i catalanes d'origen molt divers no podran anar a votar com a conseqüència directa d'una exclusió política institucional deliberada que es diu racisme d'estat. I en canvi, els que els insulten, els que els persegueixen i els que els odien sí que es podran presentar, s'amaguin com s'amaguin, sota la bilis de la podrida rojigualda o embrutant la nostra estelada. Això és així, però també sabem que dilluns les eleccions no canviaran, que dilluns al matí hi haurà 23 famílies que no hauran dormit, i no pel resultat electoral, sinó perquè ja avui jutges que, obeint les lleis que han fet els polítics, ja han signat 23 ordres de desnonament, 7.148 desnonaments l'any passat, encapçalant Catalunya el rànquing fa 15 anys, el rècord de desnonaments. Entre ells, el nostre estimat Supervicente de Supercopera de Sabadell. També sabem que hi ha 5 dones que no podran anar a votar perquè han estat assassinades per un masclisme criminal. I també sabem que dilluns, quan ens aixequem, el 30% de la nostra societat viurà en risc d'exclusió social. Com es deia abans, amb els preus de l'habitatge enfilats pels núvols de la bestialitat de l'especulació immobiliària, i també sabem molt tristament que, per saber com ens en sortim d'aquesta sequera, no mirarem ni els resultats electorals, ni els creuers, ni les eleccions. Haurem de seguir mirant al cel. Ho sabem, i així estan les coses. Dos, de vincles, de xarxes, en un context d'onada reaccionària global, on hem vist molt recentment arreu del món com la xiripa, la xamba i la casualitat s'ha convertit en un factor polític. Guanya Lula d'un pam a Bolsonaro, guanya Biden a Trump d'un pam, i resulta que al final resulta que hem d'escollir perversament entre l'autoritarisme ultra-neoliberal o el neoliberalisme pijo. I això no és cap opció. Nosaltres no som, mai hem sigut, ni xamba, ni xiripa, ni casualitat. Som la lluita constant. Som la perseverança que mai defalleix. Som la constància humil, desobedient i insumissa. I per això avui estem aquí, perquè sabem que la democràcia no és votar cada 4 anys. Són moltes tardes lliures ocupades a la setmana. I per això el vot a la Unitat Popular és un doble vot, perquè totes les lluites caben en un vot i perquè aquest vot és el vot de totes les lluites. A condició sine qua non que anirem a votar perquè abans i cada dia hem omplert cada jorn i cada nit totes les lluites obertes en aquest país per la dignitat, per l'emancipació i per la transformació social. Es podrien dir moltes més coses. Avui, parlant amb l'Anna, amb tanta gent estimada que ens trobem aquí, però em permetreu que em posi severament antifeixista, tal com van les coses. Avui més que mai es tracta d'avançar o de retrocedir. Enmig no hi serem gaire molt de temps. I estem en un context de brutal desdemocratització global i on el que cal més és democratitzar-ho tot. És temps de decréixer, és temps de desmilitaritzar, és temps de despatriarcalitzar, és temps de descolonitzar i és temps de democratitzar-ho tot. També, sobretot, de desmercantilitzar
la vida, que cada cop ens fan més complicada. Si ens posem severament antifeixistes, caldrà preguntar-se un cop més, com han fet els que ens van precedir en la lluita, contra què, fins quan i per qui. És senzill, ho hem dit sempre. Pels que ens van precedir en la lluita, en condicions incomparablement pitjors que les d'avui i pels que vindran en les condicions millors que els hi sabrem llegar entre totes i tots. Aquesta és la baula, la cadena, el fil roig que uneix les lluites d'ahir amb les lluites d'avui i amb el futur que conquerirem demà. Però si ens posem severament antifeixistes, permeteu-me que me'n vagi a l'Assemblea Antifeixista Italiana de l'any 1947, quan un diputat, Pietro Calamandrei, socialista, va fer un dels discurs més brillants, més infinits, perquè no s'acaba mai, més perennes i més necessaris avui, ara i aquí. Deia Pietro Calamandrei, mentre aprovàvem la Constitució Republicana Antifeixista, que en veritat allà no s'asseien els homes i les dones que estaven fent la Constitució, que en veritat qui s'asseia allà eren els nostres morts, els nois i les noies que s'havien deixat la pell en la pista de la vida contra el feixisme, en les pastures i en les muntanyes, en els patíbuls, en les presons i sota tortura. I que, en veritat, els nostres morts i les nostres mortes ens demanaven molt, molt poquet. I ens demanaven un compromís mil vegades inferior al que havien fet ells. Que siguessin capaços de construir institucions justes i honestes i que sapiguéssim redactar lleis justes i solidàries que evitessin el dolor i el sofriment humà. I deia Pietro Calamandrei, no hauríem de trair-los. I aquí estem, perquè mai els trairem. Mai. I acabo, guardeu els aplaudiments per l'Anna, per la Laura i per la Laia. Acabo, per tornar a començar, un altre cop, i sempre, i tants cops com sigui necessari, i inevitablement, tornant a Palestina. Fa molt, molt de temps, l'estimadíssim Edward Said, la veu de la Palestina afònica, que a Oslo II ja escrivia que acabaria passant el que està passant encara avui, que l'ocupació i l'apartheid continuarien i no s'aturarien, i malalt de leucèmia, van a veure el seu estimat Mahmoud Darwish, poeta nacional palestí, i li va dir, Mahmoud, si em moro abans que tu, et deixo com a llegat l'impossible. I Mahmoud li va dir, i està molt lluny, l'impossible, i la veu de Said li va xiuxiuejar a cau d'orella, a una generació de distància. Una generació, aquesta, la nostra, la vostra, la generació Guillem Agulló. Amb tots vostès, amb tots nosaltres, l'estimadíssima Anna Gabriel, després de 6 anys d'exili, visca la Unitat Popular, visquen les lluites, visca vosaltres, visca la vida i visca la terra!